Segon la presentació de l'exercici Faller de 2010, Tor per a la Comissió de Cervantes. L'emblema de la falla, l'estendard, va ser el primer en aparèixer per l'escenari per a donar inici l'acte. I abans de començar la desfilada de fallers, l'escenari es va omplir amb els membres de la Junta Jove i la Junta Directiva, els dos grups de treball que fan que la falla s'organitzi de la millor manera. El primer gran moment de la vesprada arribaria amb la pujada al centre de l'escenari de David Física i Còrcoles, el president infantil per a 2017. Per a ell, una experiència que no li era nova, repetir el carrer que ja va ostentar fa 5 anys. Compartiràs amb amics i fallers, però hi ha una persona que farà del teu any algo especial, la teua volguda mare, que junta a tu serà la màxima representant. Ara tots estem esperant a que tu, xiquet dolç i gentil, sigues exaltat nostre president infantil. David va ser l'encarregat de rebre els seus companys de l'acord d'honor. Amb tots els infantils, ja dalt de l'escenari, arribava el moment per als majors. I en els majors de Cervantes, l'any 2017, té un nom per damunt de la resta. I aquest nom és el d'Isabel Còrcoles i García, fallera major de la Comissió de Cervantes per a 2017. Aniràs pels passacarrers, en eixa elegància i valor, portant en lo més alt a la teua comissió. Que la llum que naix d'eixa cara plena d'il·lusió siga al llarg d'aquest any un camí de flors. I d'igual manera que amb David, Isabel va rebre una a una a les parelles de fallers i falleres que componen l'acord d'honor. I amb la fi de la desfilada arribava l'hora de l'obertura de les cortines. Les falles ja han començat! Aquest any ens hem adelantat i ens trobem davant d'elles per a celebrar l'exaltació dels nostres màxims representants. Així tenim un dels millors emblemes dels valencians, les nostres volgudes Torres de Serrans! Amb l'escenari ja descobert, no podia continuar l'acte sense el faixí que acreditava com a president infantil a David, un faixí que li era entregat per Julio Martínez, president de la comissió. Ja oficialment, com a president infantil, tots sentiren les paraules que David tenia preparades. Avui volia dir-vos que espero donar el millor de mi en aquestes falles i que és un plaer per a mi estar en aquesta volguda comissió, passar-me d'allò més bé amb ma mare i en Julio, que visca en les falles, que visca a València i que visca la falla Cervantes. I el gran moment per a Isabel no es va fer esperar. La imposició de la banda. I ja amb ella, Isabel va agafar el micròfon per a dirigir-se al públic. Estic impressionada com ha crescut esta falla en molt poc de temps. Vull donar les gràcies, ante tot, a tota la comissió que ha fet possible aquest escenari, aquest dia, i que sapigueu que ens sent molt feliç. I això és la paraula, si avui tinc que definir algo que me sent o com me sent, seria feliç. Estic molt, molt feliç en companyia d'esta comissió, de tot el recolzament que m'esteu donant. Acompanyada, com no, de la coseta més dolça que tinc en casa, David. I si eres tu, este any te toca a tu assumir tota la responsabilitat. I espero que en este any que anem a viure junts siga per als dos meravellós, estupendo, inolvidable i que ho guardes sempre molt en el record i en el teu cor. I com no podia ser d'una altra manera, no hi ha presentació fallera sense els parlaments dels mantenidors. El dia de l'exaltació de les falleres majors i president infantil també és un dia especial per al president de la falla. En Cervantes, i aquest càrrec enguany és per a Julio Martínez. Agrair a la meva junta directiva perquè sense ells tot aquest projecte que hem emprès nou de canvi de casal, de canvi d'un munt de coses, sense ells no haguera sigut possible tota aquesta història.
Jo sóc el que ho vas comentar, però ells han estat al meu costat i estan al meu costat durant tot aquest exercici i són els que d'alguna manera fan que jo tinga ganes de baixar al casal, de passar-me ben ells, de jugar la partideta, el truc. Sou especials. Ha tingut molta sort en esta junta directiva que voluntàriament s'apuntaren i que estan treballant de debò. Els fallarets, nascuts durant els últims 12 mesos, també van tindre el seu protagonisme. El nou vingut a la Falla Cervantes enguany és Marc García. Per a finalitzar l'acte, arribaren els discursos institucionals. Primerament, el del president de Junta Local, Fran Esteban. Vull donar-vos l'enhorabona perquè heu fet un col·lectiu i heu aconseguit el que té que fer una falla, anar a més. Esteu immersos ara en un canvi de casal, nou president, vosaltres mos aneu a tindre al costat i mos anem a ajudar, per supost. I és el que teniu que fer, mantindre esta festa, perquè mos ho demana també, ara estem en la UNESCO i mos demana això, la vostra participació i aquest sacrifici que teniu les falleres i els fallers de la comissió. Moltes gràcies per això. I per a finalitzar, el Parlament de Josep Vicent García, l'alcalde de la Pobla. Jo, a part de sumar-me a l'enhorabona, volia, igual que fer Frank, sumar-me a fer-vos veure aquest grau de responsabilitat tan alta que heu assolit els fallers al poder declarar aquesta festa com a patrimoni material de la humanitat. És una fita, és un logro, està molt bé, però també suposa una responsabilitat de cara als demés i de cara als valencians. Per tant, així no ho teniu que exercir, obrir la festa, fer-la que entre tota la població dins de la vostra festa i a nosaltres ens tindreu al costat i sobretot doncs això, Julio, en aquesta nova etapa que tu personalment abordes des de la presidència, que sabies que comptes no tu, sinó tota la comissió, el nostre suport. És una gran aventura canviar-se de casal. Jo pense que ho heu acertat, ja ho veurem, però que tingueu el nostre suport, això ho garantim, i que s'ho passeu molt bé i que feu aquesta festa tot el gran que se mereix i que aprofitem aquests valors dels valencians per a que se noten i s'escampen i la gent es reconega. I tal com marca el protocol d'estos actes, la presentació va finalitzar amb la pujada a l'escenari de les comissions festeres de la Pobla convidades, la de les festes del barri de Sant Josep, la de la claveria de la Verge del Rosari. Així com les altres 6 comissions falleres del poble, juntament amb les Corts d'Honor i falleres majors de la Pobla, Paula Zarzo i Maite Bochons. Amb l'himne regional finalitzava un dels actes més importants de l'any per a la Falla de Cervantes. La pròxima exaltació en celebrar-se serà la de la Falla Josep Antoni.